L'habitatge, la sanitat, l'educació, l'alimentació són drets internacionals reconeguts. Però, malauradament, moltes vegades aquests drets es vulneren. Llavors, hem d'anar al tema del voluntariat. Avui parlem del Rebost, d'una campanya molt potent que hem d'omplir entre tots el Rebost. Com ho tenim tot a punt, doncs comencem. La quarta edició de la campanya Omplim el Rebost es farà divendres 3 i dissabte 4 de juny. L'objectiu és recollir entre aquests dos dies al voltant de 35 i 40 tones d'aliments per garantir l'alimentació de 7.000 terrassencs els propers 4 mesos. Es necessiten 650 voluntaris per col·laborar en la campanya. La recollida tindrà lloc en 14 supermercats de la ciutat i la classificació serà en el recinte firal. Tota persona té dret a un nivell de vida adequat que li asseguri, així com a tota la família, la salut i el benestar, i en especial, l'alimentació. Per parlar del tema d'avui, aquí a la Nit dels Savis, ens acompanya el Marià Gallego, que és el president de Creu Roja de Terrassa. També la Fina Viturtia, que és treballadora social de l'Ajuntament de Terrassa, Servei Social d'Atenció Primària. També la Montse Argemí, voluntària de CAU, que és l'Associació Coordinadora d'Ajuda Unida d'aquí a Terrassa. I l'Olga Prat, que és voluntària de Creu Roja i portaveu de l'equip de la campanya Ajuda'ns a omplir el Rebost. També el públic que avui ens acompanya doncs, tenen molt a veure en aquest projecte, doncs, ja que ells col·laboren, participen, fan de voluntari, que a la segona part ens explicaran quines són les seves activitats que realitzen en aquest projecte tan formidable. Per començar, Marià, què és el Rebost? Com va sorgir? Per què la necessitat aquesta de crear aquest projecte a la ciutat? Bueno, com sabem, el 2008 vam començar a consolidar una crisi important i es va veure que hi havia famílies que estaven començant a deixar de rebre les prestacions d'atur i que una possible manera d'ajudar-los doncs, era facilitant-los aliment. Una manera de garantir aquest dret bàsic que dèiem de l'alimentació a la família. Mm-hmm. A partir d'aquí, diverses entitats ens vam posar d'acord, vam contactar amb l'Ajuntament, que és el qui va, en aquell moment, liderar el projecte. Es va muntar el Centre de Distribució Solidària a l'Aliments de Terrassa, el Rebost pels Amics, i el Rebost és tant un centre logístic de distribució d'aliments com una idea global de xarxa d'entitats que treballen a la distribució d'aliments de la ciutat de manera coordinada. Aquí la Creu Roja bàsicament és el que porta la gestió de tot aquest projecte, de tot el tema del Rebost, no? Sí, tenim Creu Roja, com a Creu Roja tenim dos papers, per entendre'ns. Un és, com altres entitats, fem distribució d'aliments a les famílies, i un altre grup de, dintre de la mateixa Creu Roja és el que porta la gestió de la infraestructura. Aquí el que deies al principi, doncs, malauradament, després de la crisi, moltes persones no poden optar, no poden arribar a aquests aliments tan bàsics que són els àpats de diari. Més o menys quantes persones estem parlant de que no tenen dret a aquesta alimentació? Em sembla unes 7.000 persones. Sí, bueno, drets sí que en tenen, perdona. Tenen dret, no tenen... és veritat, tens raó. No tenen dret, però no tenen opció no tenen, a poder. No tenen clar. Opció a tenir aquests aliments. I estem parlant del voltant de 2.000 famílies, uh-huh. Unes 7.000 persones a la ciutat de Terrassa, uh-huh. Els que mensualment reben la cistella que es munta al Rebost. Uh-huh. Fina, tu que estàs al peu del carrer, quines són les persones, més o menys, el perfil d'aquestes persones que no arriben a final de mes o que no arriben a tindre el plat a taula cada dia? Subjectivament podríem ser totes, perquè al final estem en un moment de molta incertesa i qualsevol es pot trobar en aquesta situació. Sí. Les famílies que acuden als serveis socials, l'Ajuntament per demanar ajuda alimentària, són bàsicament famílies o persones que no tenen ingressos, que tenen insuficiència d'ingressos o que, malgrat poder tenir algun ingrés, doncs, hi ha una gestió deficitària, hi ha una situació de pobresa que va més enllà de la pobresa física i material que no els permet gestionar bé doncs, els seus pocs recursos. No? Moltes vegades ens trobem, hi ha unes estadístiques dels anys 2013-2014, que fins i tot els nens, fins i tot famílies que tenen nens, més d'un 30%,
no poden donar menjar als seus fills. Això és molt dur. Això és molt dur primer per les famílies que ho pateixen, que expressen la seva desesperació doncs, davant de les portes de les entitats i davant de la nostra administració. És molt dur primer per elles i és molt dur per qui ho rep i ho escoltem diàriament. No? És veritat, és una realitat que conviu quotidianament. I malauradament moltes vegades les famílies se n'avergonyeixen, eh? No és una qüestió fàcil. No és fàcil de dir, no tinc per menjar, no tinc per donar als meus fills. Això és una realitat que trobem... Abans se sentia de dir el tercer món, no? Aquesta realitat de l'Àfrica havíem sentit, però és que ara la pròpia família, els propis veïns ens podem trobar i vosaltres que esteu com a nivell més assistencial us ho trobeu i això ha de costar arribar a l'assistent social i dir, no arribo a poder comprar el menjar pels meus fills. Moltes vegades el que ens trobem és que les famílies, les persones arriben quan ja no poden més, no? Quan ja la situació s'ha deteriorat molt, quan han exhaurit els recursos familiars, personals, en moltes ocasions. Hi ha molt de mite amb el tema aquest de que la gent va per aprofitar-se, que segurament hi ha un percentatge, sí. Però en el context social i econòmic que estem vivint, amb aquest índex d'atur, perquè la gent el que vol és treballar, és tirar endavant. Llavors, evidentment, costa molt. I en el despatx t'ho verbalitzen i et diuen és que jo, si tingués feina, no estaria aquí. No viuen com que doncs, és una situació de necessitat que pot ser puntual o que pot ser només temporal. No? Llavors, quina valoració es fa? Una vegada arriben aquestes famílies, arriben aquests pares aquí a nivell assistencial, es fa una valoració, com segueix això? Llavors, s'avalua, quin és el seguiment? Evidentment, les persones, les famílies que arriben al servei no pel fet de dir necessito, doncs no han de poder acreditar, han d'estar empadronades a la ciutat, han de tenir una certa mínima... Hem de poder valorar que és una família que té aquesta necessitat que explicita i ho ha d'acreditar documentalment i normalment no és en la primera vegada que els veiem que es valora una situació, una prescripció de lot d'aliments. No? Aquí el que deies, Marial, que és molt important el tema del voluntariat, el tema de les entitats. Quantes entitats estan col·laborant en el projecte del Rebost? Mira, les entitats que vam iniciar el projecte són ACAU, Càritas, Gent Solidària, la Fundació Busquets i la Creu Roja. I posteriorment se'ns han incorporat ALBA i Manantial de Vida. És molt important doncs, aquestes entitats que hi participin, col·laborin i s'organitzin. Aquí tenim la Montse, que és de CAU. Vosaltres, quina implicació teniu dintre del projecte del Rebost? Som una de les entitats que reparteix, o sigui, el Rebost, de totes les entitats, no totes reparteixen dintre la seu del Rebost, el local del Rebost. Però n'hi ha tres entitats que sí que repartim des d'allà, que som Creu Roja, Gent Solidària i ACAU, que tenim un calendari establert i llavors, doncs, bueno, ACAU ens toca, fem tres torns al mes. I depèn de l'entitat, els voluntaris, la mida, doncs fa més dies o menys dies. Les altres entitats, el Rebost també fa tot el que és la plataforma logística, el magatzem i la distribució dels aliments que ho porta a Creu Roja, la part logística, i nosaltres doncs això, tenim aquests tres dies les 80 famílies que fem nosaltres cada dia. Aquí suposo, Montse, que heu d'estar molt ben organitzats a l'hora de, primer, dels aliments, com han d'estar organitzats, i llavors vosaltres mateixos de com ve les persones, de com donar aquesta assistència, no? Sí, la gent que arriba al Rebost, tots ja venen prescrits des de serveis socials i ja nosaltres ens arriba la llista, diguem-ne, i ja està controlat informàticament perquè no hi hagi persones que van a més d'una entitat i ens arriben les persones que tenim assignades. I llavors nosaltres dintre l'equip de voluntariat doncs, tenim ja una organització, unes tasques. Ja arribem a les 3 que dels dies que ens hi posem, ja sabem cadascú què ha de fer a primera hora, què ha de fer més tard, ja estem organitzats i evidentment perquè tot funcioni i per fer... Nosaltres fem moltes famílies en molt poc temps perquè són pocs voluntaris i per arribar a tothom hem d'anar molt per feina. Molt per feina. Avui has vingut aquí però tenies molta feina al Rebost perquè fan falta mans, fan falta persones. Ens ha passat un petit... Dilluns va ser festiu, nosaltres fem dilluns i divendres, dilluns va ser festiu, vam avançar-ho, però molta gent no li va arribar el missatge i avui s'han acumulat. Tots els que no van poder rebre la seva...
la seva cistella dilluns i els que els hi tocava avui. O sigui que avui contem gairebé doblar la feina. Per tant, quan diem doblar, quantes famílies venen més o menys a diari? Quantes han vingut avui? Això ja et dic que cada entitat té una organització diferent. En el nostre cas en fem 80 en 3 hores. 80 en 3 hores? Sí, no? 5, 6, 7, 8. Sí, sí. 3 hores i quart. Clar, és que a mi em sorprèn perquè és molta gent. Fem moltes famílies. Nosaltres hem d'anar molt, molt per feina. Sí, sí, molt per feina. Olga, jo suposo que tu també vas per feina, organitzar tot això, organitzar la campanya. Molta feina, no? Sí, perquè puntualment, bueno, una cosa són els aliments que distribuïm mensualment al rebost, aquestes cistelles bàsiques, que són cistelles amb uns aliments essencials, bàsics. A partir d'aquí, el que és, com que aquestes aportacions d'aliments es fan des de diversos llocs, des de la Unió Europea, després des de donatius que es fan entitats, persones físiques que donen alguns diners, o, per exemple, jo que sé, establiments que els hi sobren alguns aliments i ens els porten, i, per exemple, podem donar uns altres tipus d'aliments més frescos, per exemple, i després el que fem és organitzar o demanem, tant, per exemple, fem campanyes, per exemple, a escoles, des d'on es recullen aliments, des d'associacions, qualsevol. Nosaltres sempre estem intentant, per una part, que la gent estigui sensibilitzada amb aquest tema que passa al costat de casa i que ens pot passar a tots. Nosaltres sempre, quan anem a les escoles, per exemple, a explicar què és el rebost, sempre diem que imagineu-vos que vosaltres no és una situació que passi molt lluny de casa, sinó que imagineu-vos que vosaltres, si us hi podríeu trobar en aquesta situació, i els hi inculquem el fet de que això ens pot passar a tots. I en això llavors ho traduïm a implicar a tothom, no? De que aquesta, per sort, les entitats que formem part del rebost, doncs tenim una gran sort en forma de voluntaris, de voluntariat, que és la gran, bueno, és qui manté tot això, perquè gràcies a aquests 200 voluntaris que estan allà al rebost pràcticament dia a dia, doncs això és possible, no? Però a més, doncs encoratgem que tothom es converteixi en voluntari, ja sigui en coses, doncs, sent voluntari d'una de les entitats, o si no, amb aquestes campanyes que hem de fer extres perquè tenim mancances d'aliments puntuals, doncs que tothom s'hi sumi. I aquí són, amb aquestes campanyes, per exemple, la d'Ajuda'ns a omplir el rebost, que farem ara al juny, és on volem convidar i convidem. I de fet és un moment molt xulo perquè a Terrassa s'hi suma molta gent, però sempre estem demanant que sobretot que ningú es quedi a casa i que durant unes hores sigui voluntari també. Clar, aquí l'important és el voluntariat, és el pes, és la força, tot això. Sí. I des d'aquí nosaltres fem una crida, la nit dels savis de Canal Terrassa, sigueu voluntaris, necessitem persones, necessitem mans, necessitem cors, necessitem cervells, doncs per poder dur a terme aquesta tasca. També deies, Olga, que és molt important, és la conscienciació, la pedagogia, encara queda molt, no? Queda molt, doncs, que és important la tasca que feu de les escoles, però conscienciar a la ciutadania, a Terrassa o a Catalunya, que, escolta'm, que et pot passar a tu, que al teu veí li pot passar, perquè això abans potser ens quedava molt llunyà, com dèiem. Sí. Creieu que falta, no?, arribar a les escoles, als instituts, a les universitats, per dir, hi ha un problema social que és de tots, no? Aquesta campanya una mica ha ajudat a fer això, perquè a diferència de l'altra gran i famosa que es fa cada any, que és la de Nadal, la del Banc d'Aliments, el gran recapte, aquesta sempre l'hem organitzada des d'aquí, des de les entitats del rebost, i sempre s'ha fet la formació, que com a mínim ha sigut una oportunitat de poder explicar això, que el rebost són totes aquestes entitats i que una miqueta es fa que la ciutat lo pugui conèixer més. Clar. I la formació la seguim fent com una cosa molt important. Sí. Sempre plantegem la campanya no només com a part de la recollida i d'aquest convidar a tothom que hi participi, sinó fem aquestes formacions abans i demanem a tothom si pot ser que vinguin, perquè és la manera d'explicar, encara que sigui breument i durant una estona, què és el rebost, perquè tothom conegui què és, i a més, doncs fer aquesta campanya. Sí, la campanya, i sensibilitzar una mica tothom de que és una cosa que tothom s'hi ha d'implicar, perquè tothom hi està implicat. O sigui, no podem deixar de banda el que està passant al nostre costat, perquè és que tots podem fer de voluntaris a la campanya, és molt fàcil, i a la formació donem trucos, pistes, per poder-ho fer més tranquil·lament. I va molt bé fer la formació i ser voluntari. És interessant aquesta informació. Per més informació de la formació, és elrebostdeterrassa.cat. Nosaltres hem sortit al carrer a preguntar a la gent, aviam què en pensa, d'aquestes iniciatives solidàries, aquestes iniciatives doncs, per omplir el rebost i que la gent doncs, tingui el seu àpat, que és digne de tothom. Anem a escoltar-ho. Hi ha gent que es muy solidaria, que eso de dar alimentos, la verdad que es agradecido, porque yo lo hice en una ocasión de recoger alimentos y me gustaba mucho que la gente viniera, me diera los alimentos, venían incluso corriendo
a darme alimentos y me gustaba porque es así, ¿no? La gente es solidaria y gente que lo necesita de verdad, pues está bien que lo hagan por ellos. Tots plegats hem de ser solidaris, hi ha gent que ho està passant molt malament i realment depèn de nosaltres si poden tirar endavant o no ara mateix. Per tant, hem de posar molt de la nostra part, cadascú el seu granet de sorra, i amb ajudes tant alimentàries com econòmiques, com del que sigui, donació de roba, llibres i de medicina també. Per tant, em sembla fantàstic. Me parece una iniciativa muy importante y bueno, para que la gente no solo esté consciente de las necesidades de otra gente, sino para que también se organicen de alguna manera para hacer frente a las necesidades de otra gente. Me parece una buena iniciativa, sobre todo para la gente que lo necesita. Em sembla molt bé, doncs, serveixen perquè la gent es mentalitzi una miqueta dels problemes a altres llocs, perquè aquí vivim molt bé, no ens falta res, i està bé conscienciar-se una mica i ajudar, intentar ajudar una mica els altres també. Doncs crec que són extremadament necessàries, sobretot per la inactivitat absoluta de la classe política, que no dona solució a la crisi actual i els problemes que tenim, sobretot amb la gent que passa gana, que és pobra, que no té recursos energètics per viure en el dia a dia, i crec que són necessàries, però que haurien d'estar assumides pel govern, no pas per la ciutadania, que ja ha fet massa. Són iniciatives que no depenen de l'administració, que són populars. El que passa és que és una llàstima que haguem de recórrer a sistemes de moviments socials per aquesta raó, perquè és una llàstima que hi hagi gent que no pugui menjar avui dia 3 àpats al dia. I clar, i si no fos per aquestes iniciatives, molta gent no tindria què menjar. Les valoro molt positivament. Sí, sí, es valora molt positivament aquestes campanyes, sort del voluntariat de que tiren endavant, i estem parlant de la quarta edició. Explica'ns alguna mica en general, com organitzeu? Des del principi a final, com va la campanya aquesta, que és el 3 i el 4 de juny? Bàsicament hi ha un grup de 9 persones, format per 9 persones, que ja fa un parell de mesos que estem, entre els quals hi ha la Montse també, que ja fa un parell de mesos que estem doncs, organitzant la campanya perquè tot el dia 3 i 4 de juny doncs, tot tiri endavant i tot funcioni. Penseu que és una campanya que intentem mobilitzar molta gent, 650 voluntaris necessitem. Per això necessitem que tothom hi participi. És molt important que hi hagi tots aquests 650 voluntaris que necessitem, perquè això vol dir que podem estar presents. Ara hi ha una vintena de supermercats oberts. Qualsevol persona que es vulgui apuntar a la campanya pot entrar al rebostdeterrassa.cat, hi ha un formulari molt senzill per omplir, i llavors tu tries quin dels dies vols anar-hi o pots participar. La gent ha de pensar que són trons de 3 hores, o sigui, 3 hores passen com si res. Passen volant, és molt, exacte, molt gratificant. Exacte. Nosaltres al principi del programa hem dit 14 supermercats, ara en diem 20. Sí, bueno, ja tenim no, bàsicament perquè anem ampliant. Exacte. I si tinguéssim més voluntaris, més supermercats tindríem. Sí, de moment... És perquè és un tema logístic. Exacte. Intentarem, si amb aquests, a mesura que tinguem supermercats tancats, que ja tinguem tota la gent, o sigui, tots els tons coberts, intentarem doncs, obrir nous establiments. De moment ens volem assegurar que aquests 550 voluntaris, que de moment en teníem una mica més d'un centenar, o sigui que encara són molt pocs i necessitem moltíssims. Molts més. I no només perquè estiguin aquests supermercats la gent explicant, donant. Penseu que tothom, no és una cosa que vagis allà i no saps ben bé què has de fer. Abans fem aquesta formació i allà tothom té uns paperets sabent el que ha de demanar exactament, quins aliments són els que necessitem, i després, a més, es fa aquesta tasca, i després també necessitem voluntaris per classificar els aliments, perquè si recollim aquestes entre 35 i 40 tones d'aliments que volem recollir, després, clar, classificar-les. Ben classificat. Mm-hmm. Parlant d'aliments, quins aliments es necessiten i quins no són tan prioritaris? Nosaltres sempre, una de les coses prioritàries d'aquesta campanya, cada cop intentem sensibilitzar també amb això més a la gent, és que volem recollir entre 5... Bueno, vam recollir l'any passat 38 tones d'aliments, sí. Doncs no es tracta tant de que cada any intentar recollir més tones, seria fantàstic, però a vegades hi ha aliments que pesen més, pesen menys, i el que és important és que nosaltres aquestes cistelles bàsiques sempre tinguin tots aquests aliments. Aleshores, mirem l'estoc que tenim, fem un càlcul per aquestes famílies d'aquí a 4 mesos i mirem quins són els aliments que ens faltaran. Aquests aliments són els que demanem específicament. Per això és molt important, ho diem en aquests paperets que entreguem tothom als supermercats, que la gent, si pot ser,
evidentment, allà sempre, si ens porta una altra cosa, nosaltres ho donarem tot. Per aquesta campanya, quins necessitem? Més prioritaris? Necessitem oli d'un litre, jo ho tinc apuntat perquè així no em deixo res. Doncs llegeix. Sí, llaunes de peix, conserves de peix, tonyines, sardines, per exemple, cereals d'esmorzar, llaunes de tomàquet, llet i pasta, preferiblement macarrons i fideus, i després cacau en pols. Potser me'n deixo alguna, però... Quins serien els que no és tan prioritari? I no necessitem, i demanem, si us plau, que no ens porti la gent aquests aliments, és ni arròs ni llegums. No perquè no... nosaltres ho donem tot. Perquè en tenim. Però perquè en tenim molts. O sigui, ja en tenim, i aleshores què passa? Que és prioritari demanar els aliments que no tenim i que ens faltaran per aquests 4 mesos. Calculem que totes aquestes tones d'aquests aliments en concret... En donem molts més, però evidentment, d'aquests aliments que demanem són els que ens mancaran durant 4 mesos. Clar. I aquest any, per exemple, demanem macarrons, i l'any passat fèiem molta broma dient macarrons, no! Exacte. I aquest any, en canvi, és al revés. Aquest any volem macarrons i no volem espaguetis, perquè la Comunitat Europea aquest any totes les partides que ens donen són espaguetis. Clar, i esclar, és molt avorrit, si ets una família i et donen 2 quilos de pasta, que tot sigui espaguetis. Vull dir, clar, volem tota, tenir variat. I tota la setmana mengis espaguetis, ens agrada variar una miqueta. No? Té un sentit, tot això. Té tot un sentit, clar. Clar, ja és important aquí també, Marià, el tema del perfil d'aquestes persones, però també involucrar-les, no? Potser en tasques, potser que siguin coneixedors de que a darrere hi ha un voluntariat, que hi ha una sèrie de gent que treballa perquè ells tinguin el seu plat a taula. Exacte. Nosaltres el que fem amb totes les persones que són receptores dels nostres projectes, els hi fem fer cursets de formació. En el cas dels usuaris participants del rebost, reben cursos de cuina, d'aprofitament alimentari, d'optimització dels aliments i d'economia domèstica. De tal manera que els recursos que els hi arriben els puguin aprofitar i treure'n el màxim profit. En el tema que comentàvem fa un moment dels llegums, és un dels productes que més s'ha d'incidir en els cursets, perquè els que tenim una mica més d'edat sí que sabem com cuinar els llegums, però la gent jove sovint no ho capta bé i de vegades inclús crea un cert rebuig, perquè, escolta, si poso els cigrons a la cassola i al cap de mitja hora encara estan durs com una pedra. Això igual, Maria, hauríem de fer una aplicació del mòbil de com cuinar les llenties o els cigrons. Igual si hi hagués una aplicació al mòbil, igual sí que ho sabria. També hem de trencar una llança a favor de les llegums, que són molt importants perquè porten proteïna, és un aliment sec, aviam, que té els seus pros i els seus contres, evidentment. Amb la pobresa energètica, posa't a cuinar llegums, t'estàs molta estona, i hi ha casos que no es pot, i hi ha persones que viuen soles i ni tan sols tenen gas. Vull dir que tenim moltes contradiccions, però que a la vegada les llegums és un aliment molt bo, molt saludable, que no porta greix i porta proteïna, que els hi falta molt. Amb aquesta cistella bàsica, la proteïna és un problema. Clar, és molt important. Aquí fins estem dient això, d'aquestes persones que potser viuen soles, no tenen aquests recursos, com per exemple per poder cuinar. Això ens hi trobem també aquí a la ciutat de Terrassa. Sí, intentem fer-hi front, perquè realment aquí sí que s'ha de tancar una llança per l'administració catalana i la municipal, la local, perquè s'està fent molta feina en aquest sentit. Per molta que es faci, no s'acaba d'arribar i sempre trobarem situacions. De veritat és que ens ha ajudat molt la nova normativa i que no s'hagi suspès ara la part de la pobresa energètica, perquè en aquest moment s'estan aturant la major part. O sigui, la situació l'any passat era bastant més greu que no pas en aquest moment. Aquesta és la percepció a peu de carrer, perquè quan la gent arriba amb avisos de tall de subministraments, doncs de seguida es pot intervenir. Amb un informe, les companyies, sempre hi ha algun que s'escapa, però el volum i la quantia que tenies la percepció que passava fa un any, això ja no està tant. Per tant, crec que abans estava pensant que és molt important que tant administració com entitats, perquè la societat civil també ha de caminar-ho, ha de poder veure-ho. No? Exacte, tots plegats. No ho podem deixar en mans d'uns dels altres, i és cert que uns, perquè han de vetllar, jo crec que la societat civil, les entitats voluntàries han de poder vetllar perquè realment les administracions assumeixin el paper que els hi toca. I aquí
hem d'estar jugant tots plegats. Tots plegats. Clar, no? aquí tots plegats hem de fer xarxa, tots ens hi hem de posar, ens hi hem de remengar amb els problemes i buscar aquestes solucions. Anem a fer una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres aquí a la Nit dels Savis. Terrassa respira, es mou, camina i avança. Batega el ritme que marquen les persones que viuen i fan la ciutat. Has provat mai de seguir el seu pol? Una ciutat que batega amb el ritme àgil i sonor de la cultura popular. Un cor que segueix el ritme que marca l'actualitat política. Unes pulsacions que es disparen amb el ritme frenètic de la vida esportiva a la ciutat. I que reposen esmorteïdes gaudint d'un merescut descans. Per ressorgir amb més força, per tal de fer sentir la veu de tota una ciutat. Els informatius Canal Terrassa, seguim el pols de la teva ciutat. Nosaltres som la teva televisió. Ho veus, ho sents, ho vius. Canal Terrassa, a prop teu. Avui aquí a la Nit dels Savis estem parlant del rebost. Hem d'omplir el rebost el 3 i el 4 de juny perquè necessitem molts aliments, però també, evidentment, necessitem molts voluntaris. Avui el públic ens acompanya gent implicada en aquest projecte de la ciutat, en aquest projecte social, i primer de tot ens acompanya... Hola, el teu nom? Maria Rosa. Maria Rosa, tu ets voluntària? Sí, jo soc voluntària del rebost, de la coral... De Creu Roja... De moltes coses, del taller de memòria, de moltes coses. Molt bé. Moltes coses. Tu participes en omplir el rebost. Sí. Explica'ns alguna experiència que has viscut tu en els anys anteriors. Pues, per explicar-lo ho haig de viure, perquè t'ho pot dir la gent, però... I l'últim que em va clavar molt va ser l'última recollida. Va venir una mare amb un nen i em diu: i per què m'has pres els cereals i m'has poses aquí la capsa? Dic, pues, per un nen que no en té per esmorzar. I va anar a la mare i li va dir: ah, doncs porta una altra, que així es portem una capsa tots dos. I això em va motivar. Sí, perquè sí, vas pensar, veus, ja de petitet comencen a ser solidaris perquè saben. I la mare li va dir això: algun dia nosaltres no en tindrem i anirem allà. Costa més el micro, costa el micro. Costa. Anirem allà i també clar, ens ho donaran. Clar. Però esclar, has de començar... Per un mateix. Exacte. Potser hi ha gent que diu fer el voluntari, fer de voluntari, però què porta el voluntari? I què fa el voluntari? A mi m'ho diu molta gent. Primer de tot, hi ha una bona coordinació. Aquí tenim un treball de base, exacte, de formació, que et diuen què has de fer, com ho has de fer-ho. Però hi ha un altre que l'has de viure, que és l'emocionant, no? Exacte, perquè tu ho dones al carro cada dimarts, jo vaig els dimarts. Sí. Som un grup de persones que estem molt agrupades i venen gent que està molt malament i et parlen i tu li contestes i li fas això i marxen com més contents i tu també quedes més contenta per dintre. Clar. Dius, mira, li he donat el carro i se n'ha anat content després del problema que tenen. Sí, sí, sí. I això t'omple molt a tu. Això omple molt. Per això vol dir que has de saber el que vol dir voluntari. Clar. I la millor manera és fer de voluntari, practicar-ho, no? És començar a provar-ho i t'agradarà, perquè ja aniràs a més. Hem de fer un tastet i no ens podrem quedar amb un tastet, oi que sí? I tant. La teva companya, aviam, acostem més al micro, si no... Hola, bona tarda. Em dic Maria Antònia i estic en el Roguer, en el mateix lloc on es reparteixen els aliments. Bueno, és una tassa, com deia la meva companya, no?, que si tu no estàs motivada, no trobes cap sentit. I quan em pregunten, bon, i què fas? I quina és la teva feina? Pues la feina és tan senzilla com anar triant la roba que porten, que estigui recollint, triant aquesta roba que tenim. Tu t'hi dediques a un apartat de roba, a la roba que arriba. Donar, repartint roba sí, dos cops al mes. Vale. I la resta de la setmana, jo vaig el dilluns al matí, doncs hi anem cada dilluns i triem la roba. I què vol dir triar la roba? Doncs pues, guardar la roba que estigui més dignament, per poder donar-la, no podem donar qualsevol roba, clar, que tu no et posaries i que no la donaries. Per tant, doncs, aquella roba que pot ser, pues, no li falti res, i que hi ha gent que allò que és, que la gent ho ha rebutjat a casa seva, la pugui fer servir. Una gent, una roba que estigui de manera molt digna, vull dir, no ha de ser moderna, ni no, ha de clar, ser... No? T'has de vestir, t'has de vestir i ja està. I llavors tu penses, això jo m'ho posaria, no. Doncs llavors es posa en un altre lloc, que venen d'un altre lloc també per fer una tria
i fan doncs, també un reciclatge, no? Però mirem que la roba sigui amb bonus. Tu el voluntariat t'omple. A mi sí. Aquests dilluns t'agrada anar-hi. Sí. Tu el recomanes. Jo a tothom. Tant jo faig aquest i faig també un altre a la tarda, no? Un altre lloc. Però penso que si tu no trobes una motivació, la gent no t'entén, no? Clar. Diuen, i què fas allà? Triar no roba, la roba potser, bruta... Potser no t'entén perquè no ho ha fet. Potser s'ha de fer el tas i provar-ho. Aviam la teva companya si ha provat alguna cosa. Tu estàs de voluntari també? Participes? Sí. Em dic Antònia. Jo, per raons de salut, no puc anar al Rebost, però sí que canto i anem a guarderies a cantar amb els nens i els seus pares pues, porten el menjar i serveix pel Rebost. És una altra manera de fer voluntariat, sí. També. Anem als casals també a cantar i també. I ara aviat anirem a un centre que hi ha gent amb l'Alzheimer i també l'any passat vam anar i van estar molt contents i tornarem a anar-hi aquest any. I llavors així. Aquestes persones donen aliments. Sí. I aquest aliment va directe al Rebost. Exacte. Molt bé. I llavors, clar, el nen, com que el porta, la mare el porta, perquè són petitons, per exemple, els nens, sí. Però veuen com, mira, això serà pel Rebost. És el que doncs dèiem. Ja pugen aquests nens... Amb aquesta sensibilitat. Sí. Hem molt anat bé. Amb una ludoteca, 2 anys que portem anant amb guarderies, i jo estic molt contenta. A part, doncs, jo espero trobar-me millor i començar a fer el voluntariat perquè en tinc ganes. Jo suposo que si fas voluntariat et trobaràs millor. Sí. Això segur. Passem el micro cap allà. Sí. Buenas tardes, yo soy Moisés Hernando Herrera, voluntario del Rebost y muy contento de poner un grano de arena a lo que es la Cruz Roja y la gran labor que hace. Concretamente, ¿qué haces? ¿Cuál es tu labor dentro del proyecto? Mi labor dentro del proyecto es colaborar dentro del almacén en la organización de los productos para que quienes hacen los carros ¿sí? tengan mayor rapidez y ajá. no se aglomeren. Vale. Yo voy agilizándoles el tema, digámoslo de esta manera. Molt bé, molt bé. Tu haces que todo vaya un poco más ágil. Després ells ens acabaran d'explicar com es fa això tot àgil. Puedes passar el micro por aquí detrás, sisplau? Gràcies. Hola, bona tarda. Em dic Cati i estic en el costurer. Uh-huh. Cosim, la gent porta roba i en vez de pagar, amb efectiu, paga amb aliments. Molt bé. Una altra iniciativa. O sigui, només cal creativitat, imaginació, exacte. Voluntariat i a resoldre els problemes. Sí, sí. Vull dir, llavors els dijous hi ha una modista que inclús talla roba i la cosim. I els dimecres ensenyem a cosir màquina. Molt bé. I la gent paga amb aliments? I paga tot amb aliments. I aquests aliments van cap al Rebost? Cap al Rebost directe. L'important és que aquests aliments s'han d'anar centralitzats al Rebost. Sí, que arribin la gent que no poden menjar. Molt bé. Aquest senyor? Jo en dic Ramon, i el que faig és arreglar les màquines d'aquest petit taller. O sigui, jo veig que tot aquí és una colla, una família impressionant, eh? Un tria la roba, l'altre la cus i l'altre la màquina. Sí, sí. Doncs jo porto la reparació d'aquestes màquines i la conservació. I també, quan puc, doncs, ajudo una mica a la tria dels aliments quan arriben del súper. A tu el voluntariat t'anima tan gresca a anar-hi a participar. Sí, sí. Tinc moltes coses que fer, però bueno, quan puc, doncs sí que hi vaig. Això moltes vegades, ara anem a parlar del tema aquest del voluntariat, la majoria de gent diu, és que tinc moltes coses a fer, és que no tinc temps, no? Vosaltres què els diríeu a aquesta gent que diu que no té temps? Perquè resulta que hi ha gent que sí que en troba de temps, no? 3 hores per fer un torn de... Jo crec que durant tot l'any es poden fer coses des de molt petit, com aquí hem vist amb ells, que pots fer molts tipus de coses. O sigui, voluntariat pot ser des d'això, amb una campanya puntual, fer un torn de 3 hores en un supermercat o fer-ne 2, perquè se'n pot fer més d'un, encara que siguin, no recomanem que siguin seguits, però en pot fer més d'un, des d'una cosa que fas puntualment fins a una cosa que pots fer durant tot l'any, perquè si a casa teva doncs, hi ha, per exemple, una iniciativa que es diu Carros Solidaris, que te'ls pots trobar a diferents establiments de la ciutat i que hi són sempre, i això és tan senzill com no només portar aquell aliment o no només col·laborar amb la campanya quan es fa aquesta campanya, sinó durant tot l'any, quan vas a comprar, doncs dius, mira, doncs, a part de la meva compra, doncs deixo aquest bric de llet en aquest carro. És que d'opcions n'hi ha moltes, hi ha no? Milers, i quan diem voluntari no vol dir anar cada dia. No, sinó trobar el teu espai, concretament quan puguis, per ajudar a fer aquestes tasques. Abans es dèiem, com s'organitza llavors, després de la fira, després de tot el temps, després de la fira, tot el magatzem que hi ha a la fira, tot aquest material que recollim durant el 3 i el 4,
hi ha més feina després, no? Sí, la setmana següent el recapte, després del 3 i el 4... El 6 i el 10 després. Exacte. De fet, el 5 el que es fa és una cosa molt, molt bonica, jo trobo una iniciativa molt maca, que és que es convida tots aquests voluntaris que han participat als supermercats a venir a fer-se una foto i a venir al recinte firal, que és on tenim tots aquests aliments, on els camions, perquè penseu que no és, a vegades els voluntaris també hi ha les persones que estan de logística, que estan gestionant tots aquests camions que van amunt i avall recollint els aliments, que els carreguen, que els descarreguen, o sigui, hi ha moltíssima gent fent moltes coses. Doncs es porten allà al recinte firal, es fa una foto, diguem, de família, i allà és on tothom... Ja hi caben tots a la foto, perquè són molts, no? Sí, sí, el fotògraf s'ha de pujar a dalt d'una tarima allà, sempre és una miqueta, però és un moment molt maco, i és on tothom també pot veure que aquella petita tasca que has fet durant 3 hores en un supermercat, que reps molt, perquè durant 3 hores passen moltes coses i és molt gratificant, doncs veus la feina multiplicada per la de tots els voluntaris. I després tots aquells aliments, és un moment molt, molt maco, jo trobo, perquè veus que cada aliment que hi ha en cadascuna d'aquestes, nosaltres en diem banyeres, vol dir que una persona ha fet un gest, no? per una altra persona. I aleshores aquests aliments després s'han de classificar. I després com es classifiquen? Com es classifiquen? Això és una tasca que també és molt divertida, que sumem... Aquí tot és divertit, és fantàstic. Sí, no, a veure, perquè almenys intentem que sigui divertit. Com és que la gent es fa voluntari amb el fantàstic i divertit? És que la gent s'hauria de Sí que se'n fan, hi ha molts que danyen. Clar, però mireu la cara de la Montse, de l'Olga, que sempre riuen. És perquè fan voluntari. Home, ja que intentem fer una cosa, la intentem fer el millor possible. Clar, hi ha motivació. Sí, exacte. El que fem és muntem... tothom que es pot sumar a la mateixa pàgina web hi ha aquests horaris de torns, al matí o a la tarda, que és durant una setmana, i el que es fa és una cosa tan simple com es buiden cada banyera d'aliments, on està tot barrejat, es munta una mena de cadena de muntatge humana fantàstica, que funciona, però que us convido tots que vingueu, perquè és increïble. A més, tothom s'ho passa tan bé que si el primer dia algú ve i només s'ha apuntat, per exemple, el dilluns a la tarda, aquella persona acaba venint dilluns a la tarda, dimarts al matí, l'endemà a la tarda, perquè tothom s'ho passa molt bé. I simplement es van distribuint aquests aliments i es van comptant, perquè tot es comptabilitza, evidentment, tot es pesa, es comptabilitza, es va classificant després individualment. O sigui, passem d'un palet que està tot barrejat els productes, a X palet el de la farina, el de l'arròs, exacte, i comptat, per saber el que tenim, per poder un trastoc, per fer les previsions del que necessitem i el que no, perquè això es fa, clar, s'ha de fer una valoració una miqueta a l'estoc que teniu de tots aquests aliments. Es diu que més o menys uns 35-40 tonelades que es vol arribar aconseguir, però el que es vol aconseguir, el més important, és que la gent participi i que porti tots aquests aliments, no? Marià, o sigui, no és tan important la quantitat, sinó que arribem a tenir el que necessitem. Exacte. La quantitat és important perquè això vol dir temps de cobertura, però realment el que és important és els productes que més necessitem, que siguin els que ens arribin. Jo volia també dir que poder correm molt i anem endavant i enrere, però bueno, El rebost reparteix en base a una cistella bàsica. Com funciona aquesta cistella? És a dir, segons els membres de la família, hi ha més o menys quantitat, però sempre hi ha uns productes estandarditzats. Per això ara demanem unes certes coses i no unes altres, perquè a la cistella hi ha 1 o 2 litres d'oli, en funció de l'amplitud de la família, llet, llegums, arròs, pasta, el cacau, etc. Si hi ha nens, hi ha cacau, si no hi ha nens, no hi ha cacau, però en tot cas, qualsevol família que sigui igual s'emporta la mateixa quantitat a qualsevol de les entitats que formem part de la xarxa d'entitats del rebost. O sigui, hi ha aquestes entitats on aquestes persones poden anar a buscar aquest cistellet, no seria? Exacte. Cada quan van? Un cop al mes. Un cop al mes, l'Ajuntament fa la revisió de les llistes, fa les derivacions, i sigui quina sigui l'entitat a la que van, sempre saben que hi ha la cistella bàsica garantida. I després també ens trobem, més a la campanya de novembre que a la d'ara, que algú, tot i que la llista no ho diu, et porti torrons o alguna cosa, i això és un mes a mes de la cistella bàsica. Una cosa que també m'interessa remarcar, perquè hem parlat molt dels voluntaris, però al final algú pot pensar, a veure si em faran descarregar camions. No, el voluntari bàsicament que fa els dies de la recollida és està al costat de la porta del supermercat i a la gent que va entrant hi ha donar-li la llista dels productes que demanem. De tal manera que quan fa la compra, si és la seva voluntat, ja fa l'adquisició del producte que vol donar. No és el sentit que es fa o s'ha fet altres vegades d'anar demanant la sortida.
A la sortida, les persones ja porten el que se'n volen emportar a casa. Ja han comprat. I ja els hi poses en un compromís. Per tant, es fa prèviament i d'aquesta manera facilites la seva aportació. Hem tingut experiències, a part de la que comentava la Maria Rosa, en alguna ocasió, una família, que dic família perquè és més habitual, que va la família sencera amb els nanos, fan una primera entrada, fan la compra, surten, la posen a les caixes, a les banyeres, que deia l'Olga, i després torna a entrar a fer la seva compra. Vol dir que hi ha gent que realment fa aportacions importants, cadascú en funció de les seves possibilitats i la seva voluntat, però és també interessant de remarcar. Oh, i tant que sí. Suposo que després aquestes persones, quan venen i venen a buscar el cistellet aquest, el seu cistell de les necessitats bàsiques, se senten agraïts, no? I se senten contents. Fina, jo no sé com ho vius a nivell de barri, que et comenten, he anat al Rebost, he anat a buscar i em donen aliments. Home, el que està clar és que la immensa majoria ho valoren perquè estem parlant de cobertura de necessitats bàsiques. Mm-hmm. Una cobertura de necessitats bàsiques que no només es fa amb aquesta tasca ingent, però que també arriba a través de les escoles i els serveis de menjador i les beques de menjador. I això posar un valor, perquè també hi ha esplais que estan fent molt d'esforç, hi ha moltes... vull dir que la consciència d'aquesta necessitat està en molts agents a la ciutat, afortunadament. O malauradament, com es vegi, no? Sí. Les famílies se senten agraïdes. Jo crec que volia afegir un tema, una qüestió en relació al valor afegit que té el tema del voluntariat, no? Uh-huh. No és el mateix quan hi ha una persona que d'una forma altruista, que ningú li ha demanat, no hi ha cap contraprestació, la relació que pot establir-se amb una família des d'aquest lloc és molt diferent a la que es pot establir amb un professional que està fent un servei, que evidentment, amb la nostra vocació de servei, però que és el nostre treball. Clar. Llavors, quan una persona d'igual a igual es col·loca des de la solidaritat, des de l'altruisme, aquest valor afegit no té preu. No? És molt enriquidor. És molt enriquidor. Moltes ho valoren, moltes et diuen, no, a mi no em canvis de prescriptor perquè a mi ja em coneixen els voluntaris. I jo ja sé que hi ha la Montse, hi ha la... No? I aquest valor afegit al que les famílies puguin establir vincles més enllà de la necessitat que estan cobrint bàsica, com és l'alimentària, és molt important. En aquest cas, bueno, una puntualització. Que les diverses entitats, cadascú treballa de la seva manera, una manera diferent, però el que sí que s'intenta és que aquest vincle sempre hi sigui. En el cas, per exemple, de Creu Roja s'intenta que els grups, penseu que hi ha gent, pràcticament tots els dies s'estan repartint aliments, i sempre s'intenta que si una família doncs, ha d'anar a recollir aliments durant 4 mesos, per exemple, cada mes que hi vagi, o aquest cop al mes que hi va, sempre es trobi amb aquella mateixa persona o mateix grup de persones que l'atendran. I és important perquè així es crea aquest vincle, aquesta persona, doncs, ja que va a recollir aliments, i és una cosa que no tothom, evidentment, tant de bo no hagués d'anar a fer ningú, doncs almenys com a mínim que rebi una atenció, que se senti més acollida, nosaltres en diem aquesta acollida, no? Exacte, clar. I que no sigui una cosa freda, que sigui, mira, haig d'anar a recollir aquests aliments, sinó que a més, fins i tot se pugui intentar donar un cop de mà d'alguna manera, encara que sigui doncs, dir, mira, saps que comptes amb aquests recursos? Una miqueta doncs, complementar, perquè la primera tasca important la fan els assistents socials, els assistentes socials, evidentment, però després, doncs, si no sé, pots donar un cop de mà o vas a escoltar 5 minuts aquella persona, doncs, que no sigui una cosa freda, no es faci tan freda, sinó que intentis crear aquest vincle. Això crec que és superimportant. Segur que dintre del món del voluntariat hi ha persones ja grans que tenen molt de temps i es dediquen a això. Aquest programa és un programa dedicat a la gent gran i al seu entorn. També valorar aquest perfil de persones que han treballat durant tota la vida i ara que tenen temps es dediquen a més a ajudar els altres, no? Com ho valoreu vosaltres? Montse. Sí, n'hi ha molta. En trobem tant en la campanya com amb els voluntaris. Hi ha molta gent que realment... I a més és que, clar, aporten, diguem-ne, tota l'experiència i per tant és molt positiu. Clar. Hi ha una part que jo que he treballat fa uns anys amb gent gran, està clar que la qualitat de vida i el benestar percebut de les persones que destinen part de la seva temps a altres és molt diferent. O sigui, el que, per tant, és, jo encoratjo des d'aquí també i posar en valor això. Normalment, les persones voluntàries, que també conec a través de la Creu Roja,
aquesta experiència, són la gent més ocupada. O sigui, la gent que fa, que fa més activitats... Estan la gent, a tot arreu, no? Estan, sí. Ah, sí, exactament. Sí, és, no? Vull dir que és una forma d'estimular... És una dinàmica. D'estimular-se. Clar, no? Clar. Estem parlant d'omplir el rebost el 3 i el 4 de juny, però això és una acció puntual, és una campanya puntual. Montse, perquè durant tot l'any tenim el rebost el tenim obert. Com podem participar? Perquè estem parlant d'una cosa concreta, però tothom menja cada dia. I sí, sí. Bueno, malauradament bueno, hi ha gent Olga, que ha d'anar aquí. Olga, com... Olga de... Montse, Olga, com podem col·laborar amb el rebost? Es pot fer durant tot l'any, evidentment. Sí. El rebost està al carrer Santa Maria Mazzarello, 94, i des de qui vulgui fer aportacions d'aliments es poden fer directament. O, per exemple, això del fet aquest dels carros solidaris que hem parlat, des que són aquests, sí. aquests carros que estan a diferents establiments i que tu pots deixar aquests aliments allà. Pots portar roba, es pot portar roba, també recollim roba i reparteix roba. I després, doncs, mil coses. Vull dir que des de donar el teu temps, perquè una forma de ser voluntari, evidentment, és el que hem comentat, és donar-ho en forma de temps, o participant a mil i una coses de campanyes, per exemple, les escoles... Els hi demanem que siguin creatius, imaginatius i que pensin mil coses per fer, que des de que hi ha, no sé, moltes escoles que fan una obra de teatre i demanen en lloc d'una entrada aliments. Com dèiem aquí al públic, no? D'alguns d'aquests casos. O que... mil coses com, o, per exemple, el taller de costura, sí. que pues, de dir, pues mira, en lloc de pues, necessito arreglar-me tal peça de roba, doncs vaig allà, me l'arreglen i a canvi porto aliments. Es poden fer mil coses. Vull dir, a la pàgina web del rebost, qui vulgui entrar, doncs el rebost.cat i s'entra i es pot mirar. També es pot fer donació econòmica. Exacte, donació econòmica, les empreses també, evidentment hi ha moltes empreses que fan donatius, hi ha entitats, associacions, que si han guanyat, no sé, han recollit qualsevol cosa o un premi de, que han guanyat de no sé què, doncs el destinen al rebost. Hi ha moltíssima gent que fa moltes coses, moltes petites coses que són grans coses alhora. Sí, sí, sí. Estem parlant del tema, el tema de l'alimentació, al principi del programa estàvem dient que és un dret internacional reconegut. Llavors, què està passant aquí? Què grinyola? Què passa? Que és un dret i, Marià, no es compleix aquest dret? Perquè moltes vegades sentim que els drets s'han de complir, les lleis... Llavors ens trobem amb un dret que és una necessitat bàsica. Com dèiem al principi, l'habitatge, l'educació, la sanitat... Sí, és d'aquelles incongruències de la nostra societat que, bueno, no sé, hi ha una sensibilitat per part de l'administració local bàsicament important, fa, cal dir-ho també, a part de totes aquestes campanyes que fem i tot el, tota la tasca que fem les entitats, hi ha una complementació econòmica per part de l'administració tant en mantenir la infraestructura com en fer compres d'aliments quan hi ha mancances de productes concrets, vull dir, el que comentàvem abans, vull dir que fem una llista de productes que necessitem, però quan aquesta llista no es cobreix, l'administració posa diners per acabar-la de complir. Que això s'hauria de cobrir al 100%? Doncs probablement sí. El que passa és que aquí és una mica qüestió de prioritats i qüestió de capacitats econòmiques de cada administració i de cada responsable de cada tema. Deixem-ho així, que som... També cal afegir el tema que és més escàndol tenir en compte tot el menjar que es malbarata. Clar. Estic molt ficada amb tot el tema malbaratament d'aliments i és encara més escàndol quan sabem... Això, totes les tones d'aliments que es llencen pensa i que podrien arribar a alimentar. Pensa que el que estàs dient, més o menys per persona, a l'any són 35 quilos d'aliments que tirem. Que aquests això aliments... tires curt, eh? És curt. Bueno, a partir de 35... Sí, 35 quilos és el que està calculat del que es llença d'una part. Però si tinguéssim en compte tota la cadena alimentària, des de l'agricultura se'n va al 100. Això en un programa en parlarem. Ara anem sempre al nostre espai, tenim l'espai de la Recomana. Aviam aquesta setmana on anem a parar. La guerra contra Alemania llega a su fin. Hoy es el día de la victoria en Europa. Hoy es un día muy especial y llevamos 6 años realmente enclaustradas. Lilibet y yo podríamos salir entre la multitud. No podemos hacer eso. Algún día, Elizabeth, tú serás la reina. Ya lo sé, mami, pero ambas tenemos derecho a celebrarlo también. Déjalas ir. Esta podría ser la única ocasión que tengan. Vamos a salir de incógnito. ¿Y la tiara no es un tanto llamativa, señora? Sí. El capitán Price y el teniente Burridge eran vuestros acompañantes. Aquesta pel·lícula, com veieu, està basada en un fet real de l'any 1945,
Quan es va acabar la guerra, aquestes dues princeses, que tots o tots més o menys podeu conèixer, tenien ganes de sortir al carrer i també passar-ho bé. És una pel·lícula divertida que us recomanem que aneu a veure al cinema Catalunya. Hola. Mamá se enfadará mucho. ¿Dónde está? Habrá que enviar una partida de búsqueda. ¡Suéltenle! ¿Y usted quién es? La princesa Elizabeth. ¿Princesa? Lilibet la traerá sana y salva. Eso espero. Creía que las princesas ya tenían todo lo que podían desear. Pero ¿y si mi yo verdadero quisiese otra cosa? Me pregunto si esa gente sabrá en qué nuevo y exigente mundo se va a despertar. El mundo de Lilibet. Noche real, la realitat que estem parlant aquí, abans Montse estaves dient, malbaratament del tema alimentari. Tots ho hem de mirar-ho, tots ho hem de mirar-ho perquè anem tirant coses que molta altra gent aprofitaria. Quin consell donaries tu des d'aquí així ràpid? Bueno, o tots, què donaríem? Mireu el que molts, compreu. Ja puc donar molts. Compreu el que necessiteu, sí, sí. El que fa falta. Realment, el primer, fer una planificació, fer una llista i anar a comprar el que es necessita. Fem una planificació. Gràcies per assistir avui al programa. Nosaltres sempre fem una planificació i és l'hora de plegar. La setmana que ve parlem d'un tema molt interessant també, el tema de l'infermeria. Com apliquem la infermeria a la gent gran? Quins problemes de salut solen tenir aquesta gent gran? La setmana que ve en parlarem aquí a la Nit dels Savis. Us esperem. L'alimentació és un dret humà reconegut internacionalment.